El sènior de futbol sala masculí ha aconseguit una nova victòria a casa contra el futsal Arenys de Mar per un resultat de 6-4. Amb aquesta victòria, l'equip cardedeuenc aconsegueix 27 punts amb 9 victòries i 7 derrotes. Actualment és 5è a la classificació. Hem plantejat d'aguantar mitja pista, a veure-les una miqueta venir, a veure què tal jugaven ells, si jugaven en pivot, jugaven de 4 i a veure què ens feien. I bueno, se'ns ha posat en contra el partit bastant ràpid, ens ha marcat un 2-0 molt ràpid i a partir d'aquí no hem hagut de començar a arriscar. El club cardedeuenc s'ha adelantat en el marcador gràcies a una mala sortida del porter d'Arenys de Mar en el minut 5 del partit. Tot i que a l'inici de la segona part l'equip local ha estat dominant el joc, l'Arenys de Mar ha estat a punt de capgirar el marcador en els últims minuts del partit. La primera part l'hem dominada, ha sigut un partit que era nostre, i a la segona part doncs, bueno, ens hem descuidat, ells no perdonen, i bueno, ho hem patit al final, eh? Menys mal que al final en Pau ha agafat aquella última bola i bueno, amb el 6-4 ja estava guanyat el partit. El pròxim enfrontament del sènior d'handbol masculí és dissabte a domicili contra el futsal Unión Llagostense a 1:15.